Quan parlem de les relacions sexuals, una de les preocupacions més freqüents per les que em pregunteu té a veure amb l'erecció. El que acostumeu a dir-me és: se'm baixa quan estic excitadíssim i no ho entenc, perquè la persona amb qui estic em posa molt, o fins i tot ni se m'aixeca. El més important que has de saber és que no és greu i que no ets l'única persona a qui li pot passar. De fet, pot passar diverses vegades a la vida. La causa més habitual està al coco. L'erecció està directament relacionada amb l'excitació, però l'excitació no és només una resposta fisiològica. Si tinc nervis, preocupacions o inseguretat, segurament l'excitació baixi. Ara bé, no vol dir que baixi fins a nivell 0. El nivell d'excitació fluctua. A moments estem molt a tope i amb d'altres menys. Si davant d'una fluctuació ens ratllem, l'excitació baixarà i l'erecció serà més complicada. I si pot passar, per què ens ratllem tant? Doncs perquè socialment es considera la penetració una pràctica superimportant i podem sentir molta pressió per estar sempre a punt. Però, com sabem, existeixen moltes altres pràctiques excitants a fer si se'n baixa. També pot afectar a l'erecció el consum de drogues i alcohol. El seu consum pot fer que em desinhibeixi i augmenti el desig sexual, però també pot afectar l'erecció i la consciència en el plaer que estic sentint. Per últim, una petita recomanació. D'allò que ens preocupa en les relacions sexuals és important parlar-ne. Moltes vegades ho vivim com problemes individuals, però és més comú del que pensem. Si ho parleu amb les vostres amistats, veureu que el que semblava un drama, de cop es fa més petit i fàcil.